departament i des de les escoles cada cop es reivindica més l'aprenentatge competencial. Això el que comporta és que hem de construir alumnes que siguin capaços de buscar informació i que siguin capaços també de ser crítics amb ella per poder-la incorporar al seu aprenentatge. Per tant, el repte de l'educació i de l'escola avui dia és fer un gir metodològic que miraria més cap a la necessitat de crear alumnes competents que siguin capaços de viure en la societat de la informació, que és en la que els hi ha tocat viure. El fet tecnològic el que suposa és formar d'una manera diferent, ja que pedagogia i tecnologia ja no són dues coses que van separades, sinó que van de la mà, ja que els alumnes cada cop venen amb la tecnologia des de casa i des que ben bé neixen, ja que són nadius digitals. Per tant, la nostra forma d'ensenyar ha d'anar totalment junta a pedagogia i eines tecnològiques. Des de l'Àngela Roca el que fem és que pedagogia i tecnologia van de la mà i efectivament tot l'aprenentatge va acompanyat d'eina tecnològica com pot ser unes tablets o com pot ser un kit de robòtica o com pot ser un netbook o un ordinador. La XIE per les escoles impulsa el canvi metodològic. Això vol dir que els mestres els manté informats de totes aquestes novetats tecnològiques, a més d'oferir espais de debat i també de formació, que el que fa és que podem compartir en xarxa entre d'altres centres experiències que enriqueixen el nostre dia a dia. El curs de robòtica el que va suposar per nosaltres, per l'Escola Àngela Roca, va ser el primer contacte materialitzat amb la robòtica. Això vol dir que els mestres van poder tastar què era allò de la robòtica i, a més, poder materialitzar la idea de poder utilitzar aquest recurs amb els nostres alumnes. Nosaltres havíem pensat al tercer trimestre fer un CEP, un suport educatiu personalitzat per a alumnes amb molt bons resultats en matemàtiques, on poguessin desenvolupar aquesta tasca sobre robòtica. Llavors el que faríem seria pràctiques amb els elements del kit de robòtica, com són el servo, el fotòmetre, i després, amb tots aquests aprenentatges i aquests elements de robòtica ja una mica dominats, poder fer un projecte final que es diu Revivint a Frankenstein. El projecte Revivint a Frankenstein el que fa és aglutinar una sèrie d'elements del kit de robòtica, com són el fotòmetre, com són el zumbador i un LED i un parell de servos, i el que fem és aplicar energia solar al fotòmetre, que la capta i el que fa és transformar-la en energia elèctrica, que el que fa és aixecar el servo i fa que revisqui el Frankenstein. Us presentem el projecte de robòtica de l'Escola Àngela Roca, Revivint a Frankenstein.